Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. El Gremi de Restauradors i Hostalers del Berguedà va assistir el dimecres 15 al vespre a un tast de vins organitzat per la denominació d'origen Catalunya al restaurant de la Casa Rural dels Casals a Sagàs. El Consell Regulador dels productors que estan sota l'aixopluc d'aquesta denominació genèrica del país han donat a conèixer alguns dels seus vins i han explicat les seves característiques. El director de la denominació d'origen Catalunya, Xavier Pié, ha explicat que el 60% dels 50 milions d'ampolles que produeixen la denominació d'origen s'exporten a l'estranger i que ara es planteja fer una campanya adreçada als consumidors catalans i espanyols perquè provin aquests vins. És molt positiva. També remarcar que dins d'aquests 50 milions d'ampolles el 60% continua sent exportació. Som una DIO que som molt coneguda fora ja de Catalunya i d'Espanya, el que seria ja a nivell europeu i a mercats mundials, és una DIO que realment té un ampli reconeixement i una mica el que intentem és donar-nos a conèixer més aquí a casa nostra, perquè entenem que el sentit de ser fort al món passa també perquè a casa ens coneixin i perquè la gent sàpiga quins productes estem fent aquí. Pié ha indicat que cada cop hi ha més productes que s'acullen a aquesta denominació d'origen i que s'ha duplicat la producció i les vendes des que es va crear aquest distintiu l'any 1999. Actualment, els viticultors de la denominació Catalunya ocupen 54.000 hectàrees que reparteixen 10.000 viticultors de 206 cellers diferents. Com a totes les denominacions d'origen, perquè això sí que ho compleix el mateix, o està tallat el mateix patró, el fet aquest, que són al ser una denominació d'origen més, hi ha també productes de tots tipus que poden encaixar en molts segments. Doncs aquí anem a que que cadascú trobi el seu vi i evidentment utilitzar-la. És una denominació d'origen, llavors utilitzem-la com podem utilitzar la Conca de Barberà o el Penedès o les denominacions del nord, l'Empordà. Endavant, cap problema, al revés, tot a sumar i a utilitzar-la. Pel que fa al volum de vi que es fa, en primer lloc està el negre amb poc més de 29 milions d'ampolles, després el blanc amb uns 14 milions de botelles i el rosat amb uns 6 milions de recipients de 3/4 de litre. La principal característica d'aquesta denominació d'origen és la seva diversitat, tant pel que fa al tipus de raïm que s'utilitza, 13 varietats possibles en el blanc i 12 en el negre, com per la diversitat dels terrenys de producció. Això fa que hi hagi vins des de 2 euros l'ampolla fins a vins que estan entre els millors del país, segons ha explicat el director de la denominació d'origen. Diversos municipis del Berguedà, mitjançant l'impuls de l'Oficina de Serveis de la Joventut del Consell Comarcal, es van coordinar per organitzar autocars per als joves per anar a Patum de Berga. Amb l'organització d'aquests autocars el dijous 22 i el dissabte 24 de maig es va aconseguir reduir el risc d'accidents i augmentar la seguretat a les carreteres berguedanes. Gairebé 400 joves de 12 municipis diferents del Berguedà van utilitzar el servei entre els 2 dies. Al vespre, dijous i de dissabte van arribar a Berga i a la matinada van tornar als seus municipis d'origen per un preu simbòlic de 2 euros. Segons l'organització, el funcionament ha estat molt correcte i s'han complert els objectius fixats en un inici. Ara hi ha la intenció de repetir l'experiència en futures ocasions, modificant aquells aspectes que es puguin millorar per tal de donar la màxima qualitat en el servei i donar la resposta a les necessitats dels joves de la comarca. L'Institut Guillem de Berguedà de Berga va celebrar ahir el comiat de la promoció de batxillerat 2006-2008. A l'acte hi van participar els alumnes i la consellera de Justícia de la Generalitat, Montserrat Tura. A banda de Tura, també va assistir a la cerimònia l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, la presidenta del Consell Comarcal, Montserrat Ribera, i la diputada socialista i alcaldessa d'Olvan, Judit Carreras. L'acte es va tancar amb la interpretació de les cançons La Filadora i Carré sur l'Océan, a càrrec de la coral de l'Institut.
Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.